Els usuaris dels trens d'alta velocitat entre Barcelona i Figueres estaran connectats a la xarxa 5G en un futur proper. Adif, l'administrador d'infraestructures ferroviàries, ha anunciat l'adjudicació del desplegament de la tecnologia 5G en aquesta ruta, així com en els trams que uneixen Albacete i Alacant. L'import de l'adjudicació ascendeix a 25,5 milions d'euros. La UD seleccionada per dur a terme aquest desplegament inclou Vodafone i la SEMI, encarregada de la infraestructura i la construcció d'obra civil. Segons el contracte, la SEMI serà responsable de les tasques de disseny, construcció i instal·lació i també del manteniment de les infraestructures del 5G en els dos trams, mentre que Vodafone s'encarregarà de desplegar la tecnologia de la xarxa. Aquest projecte, que s'ha de completar abans del desembre del 2025, té com a objectiu millorar la connectivitat en els trens d'alta velocitat, oferint als passatgers una experiència més completa i una connexió a internet més ràpida i estable. Amb la implementació del 5G, els usuaris podran gaudir de velocitats de descàrrega i càrrega més elevades, així com accedir a una gran varietat de serveis i aplicacions en línia. Adif, com a propietari de la xarxa, supervisarà el desplegament i garantirà que es compleixin tots els requisits tècnics i de qualitat. Així mateix, el contracte preveu un acord de manteniment fins a finals del 2028 per assegurar que la xarxa 5G segueixi funcionant de manera òptima. Aquesta inversió del desplegament de 5G a l'AVE contribuirà a impulsar una connectivitat i la modernització dels serveis de transport ferroviari d'alta velocitat, esbrinar els avantatges d'aquesta tecnologia a les infraestructures ferroviàries, millorarà l'experiència dels passatgers i promourà un desenvolupament més eficient dels trens AVE, consolidant així el seu paper com a mitjà de transport avançat i innovador.